Hem tret unes gràfiques que són molt xules i molt completes, que ajuden molt a conèixer l'estat real del pacient. Llavors, amb aquestes gràfiques, el pacient se n'adona de si està bé o no està ben controlat. No és només fer gràfiques de mitjanes, sinó que és donar-li informació que pot interpretar i extreure conclusions de la seva situació. Nosaltres el que fem és fer-ho tot sempre des del punt de vista de la persona que té diabetis i no mirem res més. El que volem és aconseguir que la persona sigui més feliç al final, que estigui millor controlada, i això és el que realment ells se n'adonen que fem. I com això és el que realment agrada, crec que és el secret del nostre èxit. El fet de ser un dispositiu mèdic ara, i complim una sèrie de normatives, seguretat, privacitat, això sí que és important. Per mi és més important que una persona, que una entitat em demani un paper on surt la fórmula de càlcul d'insulina, que em diguin que els meus condicions d'ús no estan bé, o no estan complerts, o no estan traduïts, o com ens ha passat. Crec que això és realment important, que algú es fixi si és un medical device o no és un medical device, si és un medical device perillós o no. Un medical device perillós pot ser una bomba d'insulina, una bomba d'insulina pot fer molt de mal, un pacient si deixa de funcionar, una aplicació també. Doncs això és el que jo crec que tindríem de comprovar. Ara per ara no he trobat jo personalment cap segell que em doni aquesta confiança. Sí que és veritat que he vist iniciatives molt bones, i diré una que és de les que més m'agrada, que es diu Apdemecum. Crec que és molt seriosa i està molt ben feta. Les dades que recollim, quan l'usuari es descarrega l'aplicació, ell accepta unes condicions d'ús on es diu que les dades les podem fer servir de forma anònima, sense fer servir cap dada de l'usuari. Llavors nosaltres el que sí que fem és intentar tractar aquesta informació per tornar-li al pacient informació útil. Un dels exemples que puc comentar és fa poc, a la Universitat de Girona, hem fet una sessió de dades. Ells, amb aquestes dades, han aconseguit millorar un algoritme que tenen per detectar hipoglucèmies. Això al final jo crec que repercuteix en la vida del pacient. Llavors és la nostra manera d'agrair a l'usuari que està fent servir el diabetes, que està contribuint amb les seves dades de forma gratuïta, perquè al final les dades les està cedint. Nosaltres intentem que aquestes dades al final tornin cap a ell, però en forma de dades útils.